Al bell mig de la Costa Daurada i en un radi de pocs quilòmetres, les destinacions de Cambrils, Reus, Salou i Vilaseca la Pineda Platja ofereixen al visitant unes vacances úniques per gaudir en família, en parella, amb petits i grans. Gaudir de platges de qualitat, perdre's en paratges naturals, degustar una gastronomia impressionant, viure el patrimoni, descobrir noves emocions a Port Aventura World, impregnar-se de cultura, de tradicions i llegendes, descansar i viure la vostra estada. Reus, la ciutat de Gaudí, és art, tradicions i cultura al llarg de tot l'any. Una ciutat per admirar autèntiques joies del modernisme mentre passeges pels carrers comercials. Per visitar el Gaudí Centre i seguir les passes del genial arquitecte a la seva ciutat natal. Per descobrir per què és la capital del vermut i assaborir una deliciosa gastronomia. I per sentir el seu batec, tot gaudint de les millors compres.